Bueno, doncs va, anem a buscar el dorsal. He passat una mica la nit del lloro, perquè anava sentint que plovia, però no sabia quan plovia i no estic superben preparat per la pluja. I ja veus tu quantes preocupacions. Ja comença! Passant bastanta, por, nervis, així, en general, d'aquests últims 3 dies o així. Sí? Sí. A veure... Però físicament ara estàs bé, no? Sí, sí, sí. Bueno, primer quilòmetre, va, comencem. A la primera pujadeta del casc antic, tothom a caminar. 2 quilòmetres. Ha sortit 1 quilòmetre 6 i mig. De boig. Bueno, vull 140 posicions de baixar. Cal vull fer una pujadeta. Bueno, està bonic això. Quilòmetre 4:15, 4:20, 35 minuts de cursa. Em costa que no es dispari el pols perquè puja i baixa i a més passa molta gent amb ritmes que és fàcil que t'emportis de cop amb un ritme que no toca però bueno, ara un descansillo. ...59 minuts, 7 quilòmetres, passat de pols, totalment. No té cap sentit el que em surt ara. Jo no sé si m'estava dient bé. Però bueno, em sento bé. Això, molt alta, aquestes branques. ...10 quilòmetres ja. 1:23. Mare de Déu. Freqüència, això ja ho saps. Quilòmetre 12.6, 1:46. Sortirà més de tipus 6 quilòmetres per hora a aquesta hora. Però bueno, esmorzarem la coca amb xocolata. Un golden, no? Oh, que bé. Hola, bon dia.
tu mateixa? Jo he vist passar un gos aquí, pelut, Sí. marrón, però no he vist cap pollada. I anar és sol. Ai. Imagina si un gos hi corre entre tanta gent. Va, ja em pic. Farem les 2 hores. Anem a 17,75, portem. Flotant a, no sé, tant, menys de 8. Però ara és perillós perquè s'ha tocat molt ràpid el camí. Molt fàcil anar passadíssim. Era pensant descansar. Però bueno, ara bé, un descansillo en subida. A veure si ens donen una Coca-Cola. Iuhu! Ens veiem a Cervera. Al fons de la dreta. Vint quilòmetres. Taca, i a comer. Uf, no és ni la meitat, No és ni la meitat. Ui. Bueno, 21 quilòmetres en 3 hores. Ara crec que comença la pujada més llarga, que és fins a Cervera. I crec que és molt de rato, bastant. Bueno, allà veig una costa per però bueno, amb calma. Jo crec que ara no puc apretar aquesta pujada, em faré mal. Em fa una mica de gràcia parlar de pujades aquí, però és que n'hi ha. Brutal. By the channel. Yes. Comença a ser més difícil, Jo! Oh! Puc parar un moment. Bueno, m'he posat salts a l'aigua perquè m'ha semblat, no sé, tenia com moltes ganes d'algú salat o algú... Quin entrepà de botifarra més bon que em menjaré. Porto un rato bajonero caminant i no pot ser perquè no em fa tan mal ni estic tan mort per no córrer i jo crec que trigui, vull dir, no sé, si no corro ara ja no correré més. Ara, bueno, també és que fa més pujada tot aquest tros, però hem de recuperar l'espíritu d'Eloi, perquè és qüestió d'esperit. Ja està. Tornar a arrencar ha sigut com un croc, ara em sento més animat. Animat de nou. I 4 hores. Seguim mantenint la mitja de 7 km per hora. Bueno, ara perquè he fet aquesta apretada, però molt just ja. A veure si
en una hora o així, una mica més, som a dinar i després de dinar passem a... despleguem els pals i ja està. Però en control, I'm hitting the fucking wall. Oh, joder. I a més és que fa pujada i fa vent i... desplegar els pals. Oh! S'hauré ara desplegaré els pals perquè més fer pujada fins a Cervera. Dinar i... però... ara no sé, em falta... m'estan faltant calories. Sí? Estic a pèrdua, no deus pas portar els talls de pizza a la maleta. No, però tinc uns KitKats, si vols. La pizza és una mica indigesta per ara encarregar. Del bar fa còctel. He fet malament. Bueno, hi ha dues coses. Primer ho has d'enroscar-ho una mica fort sense passar-te i després això té una posició oberta i una tancat. I si apretes i està... Ah, vale, és que no estava una mica falsa, vale. Ara està bé. Això ha anat pel terra abans, el vent s'ho ha emportat. Canvi de rotllo. Ara se lleva otra onda. Esto antes nos lo pedían, pero ya no nos lo piden. Abans deia que era trampa... Oh! Abans deien que era trampa els pals. Els cheating sticks. Hòstia, puta, un altre cop. Ai, Estic calviat. un calfred, m'ha entrat un calfred. Que m'ha entrat un calfred. Pots pitjar el botó, pots pitjar el de dalt. Quilòmetre 34, el vent torna a venir de cara, però els pals i la samarreta neta i menjar avellanes m'ha donat la vida bastant fort. I ara, en teoria, d'aquí 3 quilòmetres, dinar. I no sé, estic pensant, l'Enric no va gaire enrere i depèn de quin mood porti, m'estic plantejant d'esperar-lo i acabar passejant. Però és aquesta l'actitud? No, bueno, definitivament no és l'actitud. És abandonar sense abandonar. Però... bueno... hi ha un puto arbust rodador. Anda. Un dia d'entren no la pujaries corrent. Ja és la cosa més amenaçadora que he vist en tot el dia. Ara aquí hi havia una pujadeta que... bueno... en realitat és una pujada molt normal, però... era una cosa... menys de 2 pel menjar? Botifarra, sí. 2? Menos de 2. 1,6 o algo así. Però el que penso que farà... no està, hòsties, el Pau. Bueno, estic content que encara tinc energies per deixar-me caure a la baixada i tornar al trotecillo. Me grabé unos vídeos en aquest skatepark.
Estava una mica mal fet, no tenia massa al vol, però bueno, que bo. Yes! Oh yes, entrepà. Mai vençuts. Vagi bé, ens anem veient. Oh, soc molt feliç. Que bé. Ens hem trobat finalment, m'ha atrapat i sense córrer. El meu ritme de caminadeta. Tornem-hi. Allà, no? Sí. Hauràs de fer una edició de... Sí, el Ai. Hi ha molta neu, Sí, també no faré. No tinc ni idea de quin tros és, però... Ara amb els pals costa més gravar. I hi ha hagut un bon tram de baixada, uns quilòmetres. Estem al 45-26 i s'ha corrido bastante. 7 hores 40. Puja baixa, no, després? Más si no sé si, Esto es lo que puse te acababa. Aquí està la gorra. Compañero, ¿has dejado la bicicleta o qué? Mira, va tú, ¿has dejado la bicicleta o no? No, condena. Fuà! És un bon premi final, aquí, que estan posant. 48,65. Va. Apretar cada baixada. Ah. 8:32, que no arribo a baixar de 9 hores, bueno, culpa meva pel dinar i per la desmotivada, però bueno, amb actitud ara a les baixades s'ha d'intentar córrer. A mi se m'ha posat molt bé tot el dinar, no... M'ha faltat menjar un rato, de fet. Posa el rellotge, que tinc 52 quilòmetres. Falta 3, però hi ha opinions diverses. Clar, que li estic parlant a la càmera, que ho veig jo. No és que em repeteixi. Vale. El poder posar al municipi per la independència i algú es va rebotar. Ah, bueno, també pot ser. També.
Ai, ai. Ja sóc aquí sona. Ara he fet com l'última baixadeta, si es veu per aquí darrere, i no he tingut esma, he trotat 10 metres. I una noia m'ha avançat trotant. Vull dir que aquesta noia és la puta ama. Ha fet molt millor cursa que jo, perquè ha arribat aquí i podia trotar. I no estava remugant com jo. En fi. Life incomplete, here in the sun, living in a doom town, living in a doom town. Nothing ever changed. Na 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 na. Tinc ganes de plorar. Tinc ganes de plorar. Tinc tendinitis una cosa del peu, ja m'ha passat alguna vegada. S'ha acabat. S'ha acabat. Costa, M'ha agradat, però ara amb el vent, no sé, molta misèria. Això hem vingut. Ambulància. Hola. Hago entrega de esta tarjeta. Sí, Us la quedeu, no? sí, per l'any que ve. Ai. Vols que la pujo? Bones. Ara, vale? Ja està. Sí, ja està. Vale, moltes gràcies per tot. Vale, no? Ja està. Bueno, Enric, quants quilòmetres feia al final la marxa de 54 quilòmetres? 56 llargs. Sí, o més. O més, o 57 i mig. Què tal l'experiència de caminades de resistència? Molt bé. Ha estat bé començar amb aquesta i no amb una de 3.000 metres. Sí, Ai, 3.000 metres de desnivell, però bé. És que, no sé, hi ha un moment que comences allà en plan, com que dius, és que això és una ultra marató, vull dir, és que és una altra cosa, tio. Hi ha hagut un moment fa uns quilòmetres que deia, bueno, no en tornaré a fer mai més, i quan arribes aquí dius, vale, sí, ja... Jo he estat una mica un rato en plan, això és estúpid. Com fa uns dies estava pensant en fer caminades de 100 quilòmetres, que cony estava... Destruïts als 50 i pico. Sí. Oh, molt bé. Repetirem. Bueno. Anem cap al cotxe.